junk at the heart, there's junk in my mind. So hard to leave you all alone. We get so drunk that we can hardly see. And what used to that to you or me? Pues sabíeu que hi ha un porter que és homosexual, han dit. D'on? No sé, no em vaig quedar amb el nom. A mi és que em sona. Potser que fos del Múnich. Pot ser, no sé. Que fort, ja em faltava per veure, saps? Un futbolista de sobre marica. Bueno, no digues això. Tio, No però... et passis, És una combinació estranya. No sé, és que em sembla antinatural. Vull dir, si tothom en aquesta societat fos gay, jo què sé, no aniríem enlloc. Bueno, no sé, Berta, jo no sé, no ho veig així, però... Va, da igual, és que el tema em fica ja nerviosa per si. Anem, Laia? Anem, va. Jo també tinc T'acompanyo. No, jo em quedo. Ai. Adéu. Adéu, que vagi bé. Adéu. Adéu. Jo ara torno. No ho entendran mai. No. Què et passa? Jo he sentit tot el que han dit. No em vull quedar sola. Em dic a les nervis. Sí. So far removed from all that we went through, and I Tia, és molt raro, no, aquesta situació. Sempre la Cristina i l'Anna sempre se'n van juntes. Ja, no sé. Perquè són molt amigues, no? No, hi ha algú més, segur. L'altre dia a la festa, jo per moments em pensava que s'hi llevaria al mig, Però què et refereixes? Que estan juntes? Que sí. Però, Berta, no sé, tampoc passaria res, no, si estiguessin juntes. Vull dir, jo crec que no passa res. Que no? Sí, clar que sí, tia. Primer, pel fet de que som dos ties. I després, que també està el Xavi pel mig, saps? No sé, potser sí que tens raó, Ara, si ho No dius... tinc raó, és que és com de bojos, Jo no ho entenc, no ho entenc. Però què fem llavors? No sé, jo sincerament li diria al Xavi. És que jo no ho tolero, això, honestament. No sé. Doncs, si veus què tal, diguem-li. Vale. Hola, bones. Hombre, què tal? Molt bé. Estan demanant. Vale. I què tal la setmana? Bé, amb bastants exàmens, però... Bueno, una mica, com sempre, això. Sí, ara. I tu què tal la setmana? Molt. Societat condicionada pel que diran, amb por del que pensaran. Ja prou, cadascú és com és. Volen estar juntes? Doncs jo estic amb elles. Que és flipant, és que el que us vaig dir és veritat, que estan juntes. Que és molt fort, és que no ho arribo a entendre, saps? A mi no m'entra al cap com dos noies es poden agradar. I a més, que jo per mi mateixa, o sigui, vull dir, jo no puc anar amb elles pel carrer i elles dos juntes, saps? Jo no puc conviure en un grup d'amigues on hi hagin dos que siguin nòvies. No, és que passo, és que no puc. Doncs jo no vaig així, Berta. O sigui, jo veig que si de veritat s'agraden i això, doncs que estiguin juntes, saps? Vull dir... No Però sé. tu de veritat pots estar amb elles al costat i veure-les donant-se un petó per
no sé, vull dir, és la seva vida, saps? Jo què he de fer? O sigui, no sé. I si tu dius que no pots conviure, no sé, jo seguiré amb elles, vull dir, no em vull distanciar d'elles per això, ni molt menys, i que les seguiré pujant i estaré amb elles. Tu fes el que vulguis i... no sé. Bueno, no, a veure, també és veritat, m'ha vingut tot molt així de cop i volta, però bueno, ja veurà què passa. Els grups no comunitats. Ja. És que ja la mataré. Oh, les obres que sempre me les apunt, no pots ensenyar. Que era un morro la Can't you see that it's just Però bueno. T'ho juro. I bueno, una cosa que us volia comentar, bueno, que no sàpiga malament, però que si esteu juntes o en una relació. Sí. No? És que ens fa por dir-li a la Berta perquè tampoc la volem perdre, saps? Però... no sé, a mi... o sigui, és una cosa que tampoc pots fer res, saps? Llavors, pues... no sé, la Berta és una persona que és molt d'extrems i tampoc volem perdre-la per això, saps? Però és una cosa que tampoc pots fer res i pues si has de perdre algú, pues tu amagues una mica o... no? No, ja, però sí que és veritat que la Berta és bastant especial en aquest tema, però vull dir que jo trobo que no, que jo us apoyo, saps? Que, no sé, que ho trobo bé i que cadascú doncs, fa el que vol, saps? Que no us heu de guiar pel que pensi la Berta o pel que pugui dir. Bueno, doncs merci, però esperem que algun dia pues, també pugui, no? Seguir amb nosaltres, encara que... Sí, a mi no m'agradaria perdre. No sé. Hola! Hola. Hola. Què fèieu? Què feu, parelleta? Sí, això t'ha passat o què? junker